4 de juliol, 2:15 del matí. Faig l'última mirada a la cel·la número 10 del mòdul B de la presó del Calameco de 8 metres quadrats, on he estat reclosa durant més de 100 dies. Agafo les bosses i deixo la porta oberta. No veiem cap companya, només els funcionaris, la Dolors i jo. Sé que algunes estan mirant pel minúscul forat de la porta que serveix perquè cada dia, a les 9 de la nit, facin el recompte, però no diuen res. M'acomiado de la Maria, la funcionària que ens ha obert la porta, la que estiueja l'Estartit. Barreja de sentiments, emocionada, esperançada, contenta de tornar a Catalunya i trista per tornar en una furgoneta de la Guàrdia Civil a la presó de Figueres. Abans de sortir passem pel detector de metalls i ens prenen les empremtes digitals una vegada més i anem directes al furgó. Som 3, la Dolors, la Mabel, una de les noies que ens ha fet classes al poliesportiu, i jo. Ella també vol venir a Catalunya i té la seva família, però es quedarà a Zuera. Sortim poc després de les 8 del matí. No ens posen les manilles, ens deixen un llibre per llegir, però són massa les emocions per concentrar-me en la lectura. El furgó és claustrofòbic. Primera parada, presó de Zuera, a la vora de Saragossa. Baixem, són les 11 del matí. Ens ofereixen aigua, fruita i un iogurt. Canviem de furgó. La Mabel es queda. M'acomiado d'ella. Ja no la veuré més. El furgó és més obert. Podem veure la carretera a través del vidre de davant, malgrat que hi ha una reixa de ferro. No em puc concentrar en la lectura. Vull veure quan entrem a Catalunya, però no arriba mai. Anem en silenci. Veig cartells de Barcelona i Lleida a l'autopista. Més cartells. Finalment ja hi som. Hem arribat a Catalunya. Ploro per dins. Soc al meu país, però no vaig a casa. Passem per l'àrea de servei on em vaig aturar els dies 2 i 10 de novembre de l'any passat, tornant del Tribunal Suprem i de la mateixa presó d'on vinc ara. Aquells 2 dies en què vaig tornar a casa. Entrem a l'AP7 i m'emociono. És el camí que he fet milers de vegades per anar a veure la meva mare. Veig les muntanyes de Montserrat i se'm fa un nus a l'estómac, perquè conec pam a pam el camí. Tants paisatges coneguts, tants moments viscuts. Tot em ve al cap i les emocions es van succeint desordenadament. Arribem a la B30. És el meu paisatge quotidià. Anunci de la C58 i ràpidament el cartell que anuncia Sabadell. Soc a 5 minuts de casa, de la meva família. Els meus fills i el meu net són a tocar, però els deixo enrere. Tanco els ulls i m'assec. Havia estat dreta molta estona, emetent els colors i les olors. Deixo enrere el meu Vallès. Respiro fons mentre els records s'amunteguen i miro d'ordenar-los. No sé quanta estona passa. La Dolors diu que aviat arribarem, que som al Baix Empordà, i noto que ella està nerviosa. M'explica el camí que fa quan va a casa, a Torroella de Montgrí, des de Barcelona, i no vol anar per l'autopista. Agafarem la propera sortida, em diu, i comença a assenyalar indrets que coneix. Em torno a aixecar, ella també està dreta. Només sortir de l'autopista comencem a veure llaços grocs. Milers de llaços grocs a la tanca de la vora de la carretera que ens acompanyen l'últim tram del camí. Llaços grocs i la paraula llibertat escrita a la carretera. Som al nostre país. La Dolors és a la seva comarca, a tocar de casa seva, de la seva família, de la seva mare. Arribem a la rotonda abans de girar cap a la presó de Puig de les Basses. Està plena de gent cridant llibertat. Ens abracem. Tinc un nus a la gola. Continuem sentint el vostre escalf i estima en aquells llaços pintats a terra i penjats per tot arreu. Arribem a la porta de la presó. Crits de consellera i presidenta. Després de molt de temps tornem a sentir-vos cridar
M'omplo un sentiment d'orgull i d'emoció. Entrem. Una porta, una altra. Som a dins. El cotxe s'atura. Baixem. Trepitjo terra catalana després de 103 dies i noto que 2 llàgrimes em baixen galtes avall. Som al meu país, però encara no a casa. Carme Forcadell Lluís. Presó Puig de les Basses, cel·la 14, dia 4 de juliol del 2018.